casa, tots els anys que es pot repetir, hi ha 20 anys. Hi ha coses que no es veu la paret, no sé si marcos. I ara t'hi traslada, què? T'hauràs que llevar tot. Pues he agarrat moltes fotografies, perquè ara esta és ma casa. One word to describe mountain. Entonces, ella va dir moltes...